Oriol Amorós ha estat aquest dijous a la Roca del Vallès, on ha estat rebut pels alcaldes de la Roca i Cardedeu. El secretari d'igualtat de la Generalitat de Catalunya ha participat en un acte electoral dels republicans per demanar el vot, pel que consideren l'únic canvi possible. A la plaça de Can Torrents, Amorós ha destacat que només amb esquerres garanteix la llibertat de Catalunya. Quan la majoria dels partits polítics espanyols es neguen a deixar votar els catalans, doncs sabem que aquest canvi a l'estat espanyol és molt difícil. I per tant el que plantegem és a la gent que vulgui canviar, que és majoria, que doni suport al canvi més possible que hi ha que és fer la independència, que és construir un nou país. Hola. Procés a banda, Morós també ha parlat dels nefastos efectes de la crisi sobre els ciutadans, un fet que també obliga a fer canvis polítics per evitar l'atur i el treball precari. El candidat Ballasà en aquestes eleccions també ha demanat el vot per Esquerra. És l'única garantia de poder tenir la república que volem i encoratxo doncs, a tota aquella gent que encara que podia optar per altres opcions de, de les esquerres catalanes doncs, que optin per nosaltres, senzillament perquè som els únics garantidors de la democràcia plena i de la república. Dimecres vinent a Mollet, el president d'Esquerra, Oriol Junqueras, farà l'acte central de campanya a la comarca.